Les xarxes socials tenen moltes coses bones però també de dolentes. Hem de tenir cura de les diferents pàgines web en les que entrem, busquem informació, etc. Han de ser fiables. Mai deixis la contrasenya de qualsevol cosa, perquè si algú t'agafa l'ordinador podria entrar al teu Click.edu, compte de Google, etc. Algú es pot fer passar per algú que no és en les xarxes socials i podria agafar les teves dades personals. No ens hem de creure tot el que veiem a internet, perquè no tot és veritat. Si voleu veure moltes notícies on s'ha demostrat que són falses, aneu a aquesta web. Teniu cura en els virus. Si t'envien un vídeo i quan entres et demanen les teves dades, no les poseu. No tot és dolent, també hi ha moltes coses bones. Pots comunicar-te amb gent que està lluny, pots teletreballar, pots comprar online, pots aprendre idiomes, pots resoldre dubtes en Google, pots entretenir-te amb TikTok, Instagram, Facebook, Twitter, etc. Feu servir internet, però amb cura. Moltes gràcies per escoltar-nos.